Una de les comunitats d'inversors privats més importants del món, Keiretsu Forum, s'instal·la a l'edifici Imagine al 22 Arroba per convertir-se en seu euromediterrània i plataforma d'entrada a Europa. Amb un total de 750 membres arreu del món, Keiretsu Forum facilita el contacte entre els seus socis inversors i les empreses que necessiten capital. La xarxa d'inversors més important del món aposta per aquesta nova seu al 22 Arroba amb l'objectiu d'ampliar mercats cap a la resta d'Europa. Cal dir, per tant, que la nostra aposta és una aposta de ser plataforma per Keiretsu, però també plataforma per les empreses que s'instal·laran des dels Estats Units a Barcelona per atendre tots els mercats europeus.